Sabíeu quina vinculació hi havia entre PortAventura i el mític programa Sálvame? Avui entrevistem a Josep Ferrer, aquest il·lustre tarragoní que ha aconseguit fer-se un lloc destacat en el panorama artístic estatal, convertint-se ni més ni menys que en un dels millors imitadors d'Espanya i un actor brillant capaç de transformar-se en qualsevol personatge. Parlarem del seu origen més desconegut, els seus inicis a PortAventura amb la companyia de teatre Els Comediants. Avui descobrirem tota aquella etapa artística al parc, des dels primers passos fins a convertir-se en una de les cares més reconegudes i estimades de l'humor televisiu. Una privada tiene que ser Don Jorge. No diga tonterías. Doncs ja ho veuen, l'aventura ha començat. Aquesta aventura que té 6 anys de precedents i que a partir d'avui és ja una realitat espectacular i una realitat que es pot copsar a cada minut. Per exemple, aquí tenim un dels esquetxos que han dissenyat comediants per les diferents àrees que componen PortAventura. Al llarg del recorregut pel parc es pot veure aquesta escena, no aquesta mateixa, sinó diferents espectacles curts, espectacles de carrers, al llarg, com dèiem, de les 5 àrees que contribueixen a encara divertir més el nombrós públic que passa per PortAventura. Avui, 14.000. A partir de demà, tothom qui ho vulgui. L'aventura ha començat. Mira, jo vaig estudiar a València, perquè la meva família se'n va anar a València, i llavors jo no sabia si fer institut del teatre o tal, i la meva mare, quan va arribar a València, que es traslladaven des de Tarragona, diuen, ostres, aquí hi ha una escola d'art dramàtic, amb la indirecta de podries acompanyar-nos ja que fem el trasllat, no? I llavors vaig entrar a l'escola d'art, vaig fer les proves d'art dramàtic a València, vaig entrar i just a l'acabar me'n vaig anar a Barcelona, que hi havia un càsting multitudinari del Pepe Cibrián, que era un director argentí, que va fer un musical aquí, que era el Dràcula. Em van agafar i vaig fer un càsting molt llarg, un càsting que era llarguíssim, i em van agafar per un paper petitet i per cors. Acabat el musical, dic, ostres, què faig ara? I clar, només sortir de l'escola ja comences a treballar professionalment, perquè jo no havia fet res abans professionalment, havia fet teatre amateur a Tarragona, i llavors me vaig assabentar que hi havia un càsting també multitudinari a PortAventura. Pugeu i la veu suau, i l'aneu musicalitzant la història, la feu musical. No, això estava molt bé, molt interessant, perquè va descentralitzar una mica. No ens oblidem que Barcelona i Madrid són nuclis supergrans i els actors estan molt acostumats a treballar a Barcelona i Madrid, però aquest parc, en aquella època, això és el 95, crec jo, doncs esclar, va fer que molts actors anessin a Tarragona a fer els càstings, etc., i a viure a Tarragona. Per mi no va ser difícil perquè, clar, quan em van agafar, jo vivia a Tarragona. I així va ser, em van agafar i vaig entrar. La veritat és que al començament anava una mica despistat, perquè, clar, hi havia molts actors preparats, hi havia molt bons clowns, jo clown no ho era, havia fet art dramàtic text, no? Fas cos, etc., però vaja, la branca així més forta era interpretació. I llavors doncs va anar molt bé, perquè amb el feedback amb els companys aprens, no? I doncs hi havia molts ballarins que dominaven molt el cos i tot això em va fer doncs millorar una mica, no?, la meva consciència corporal. I ens vam posar a treballar a PortAventura, que no és un treball fàcil, perquè, esclar, és un parc temàtic, però diguem que el leitmotiv no és el teatre del carrer. És per descol·lapsar una mica les cues, perquè la gent no se li faci tan pesat anar d'un lloc a l'altre. Llavors no és el motiu principal, no és el motor principal, no? Llavors, clar, el teatre de carrer de Tàrrega, tothom va veure allò, però PortAventura és, sí, però déjame que yo quiero ir al Dragon Khan, no? Llavors això no era fàcil, hi havia molts de passis, va ser una mica dur. I aquesta va ser la meva experiència. El primer any va estar molt bé, el segon va estar molt bé, però per mi va ser molt dur, perquè jo feia l'objecció. Cada vez son menos los que quieren pasar unos meses de su vida en un cuartel.
Mi objeción es hacia todo estamento militar y toda forma de militarismo que se establezca en el mundo. Por razones pacifistas, sobre todo. Por fin, en 1984, una ley regula la objeción de conciencia. En plena democracia, con la ley aprobada, llega a haber más de 300 presos insumisos en las cárceles, es decir, jóvenes que no aceptaban ni la mili ni la prestación social que la sustituía. El número de objetores crece imparable. A finales de los 90 són 1 milió. Hi havia la insubmissió i hi havia l'objecció de consciència. Llavors, l'objecció de consciència havies de fer un treball social, però havies de fer les teves hores. Hi havia gent que li tocava estar 3 hores en un esplai, però a mi em va tocar estar al CPC, i era el Centre de Coordinació d'Ambulàncies, i jo feia 3 nits. O sigui, jo de 10 de la nit a 8 del matí estava atenent ambulàncies, o sigui, emergències, era el sistema d'emergències que hi havia, feia que jo a les 8 del matí em dutxés i me n'anés a Port Aventura 3 dies seguits. És a dir, durant 3 nits jo no dormia. Anava molt cansat. La veritat és que això sí, tenia un tipàs, perquè estava molt prim. Tampoc jo era un expert al començament. Jo estava el primer dia era una taula aquí i hi havia un mando així bestial, amb cosetes, i havies de fer Bravo 42, punto K, i el punto K volia dir que ja havia arribat al lloc, tal. Però clar, quan hi havia una emergència a les 4 del matí, que et trucaven que hi havia una persona que havia pres moltes pastilles o que havia tingut un accident, etc., te n'havies d'anar a les ambulàncies, ells estaven dormint i els havies d'aixecar i nois, tal. La veritat és que és una experiència que està molt bé, però no va amb mi. Vull dir, la vaig fer, em va anar molt bé, però diguem que una mica dura. I sobretot això, les hores, que feia moltes hores, i clar, vull dir, anava al parc una mica destrossat. Llavors allí fèiem 7 hores quasi bé, amb descansos i tot això, però no deixava de ser un horari dur d'espectacle amb la calor que hi ha a Tarragona i la humitat que hi ha al ple juliol i agost, que és quan se treballa més a Port Aventura, n'hi ha més gent i tot això. Llavors sí que els companys van ser molt macos amb mi, perquè jo els demanava si podia fer aquest torn, si podia fer l'altre, i m'ho combinava de tal manera que els 2 dies lliures que tenia no tenia ni ambulàncies ni Port Aventura. Llavors tenia 2 dies de descans a la setmana, que per mi era fantàstic perquè anava a la platja, al gimnàs, descansava. Unes arracades, és una màscara. Jo em poso una cigarreta enganxada, és una màscara. Jo em poso una dent d'or, és una màscara. Jo em poso ulleres, un tipus d'ulleres, és màscara. I a partir d'aquí ja ve... Nosaltres estàvem molt cuidats, perquè el Joan Font ens va cuidar molt des del primer moment i, per exemple, jo recordo que havíem de fer passis en una determinada zona, per exemple, tocava la Xina, però després a la nit hi havia un passe de carrer amb capgrossos i llavors te n'havies d'anar a l'altra punta, no? I ens van posar unes bicicletes, nosaltres anàvem pel vial de treballadors, que per cert allí veus tota la part que la gent no veu, no? Veus les petroquímiques, veus Vila-seca, veus totes aquelles zones que el públic del carrer no ho veu. Per tant, la veritat és que era com un backstage, no? És com un teatre, no? Vull dir, al backstage del teatre hi ha cables i tota aquesta part cutre, que és la part que m'agrada més a mi. I després, això, nosaltres veiem tota aquesta part, no? I me'n recordo que tenia uns amics de València, actors, que quan van venir a Tarragona, la primera trobada que van tenir era de nit i passaven per Poble Mafumet, tot això, i van dir, ostres, si Tarragona és Nova York. I jo els vaig dir, aquestes llums no són la ciutat és més enllà, veieu aquelles llums de color groc, tal, allò és el casc antic de Tarragona, però això no és Nova York. Això és la petroquímica que dona de menjar a la ciutat. No havia fet teatre de carrer. Jo el que havia fet és teatre amateur, que és una paraula que detesto, però és així perquè ho entengui la gent, no? Perquè el teatre amateur està fet amb molt de carinyo, molta rigorositat, i és molt artesanal. L'única diferència que hi ha amb el professional és que no cobres, no? Llavors jo havia fet teatre amateur, a l'Escola d'Art Dramàtic, que ja vaig tenir també un xoc allà, de passar de fer teatre amateur a l'Escola d'Art Dramàtic, i després, sí, per mi va ser un canvi, no? Llavors vaig veure gent molt preparada, cantaven molt bé, hi havia gent que improvisava molt bé, que tenien molta gràcia. Tengo el espinazo sancochado, patrón, no puedo más. Pues ya se te sancochara. I jo la gràcia, potser no sé si la tinc o no, és una cosa innata que tens, però també s'ha de treballar. És a dir, la comèdia té uns timings, té unes pauses. Segons com dius una frase,
Encara que sigui la mateixa, hi ha gent que te la riu i hi ha gent que no. I tu has de saber com l'has de dir perquè encaixi bé el gag, no? Llavors jo estava com... Per mi eren classes d'oient, també, per aventura, per mi, saps? Vull dir, vaig aprendre molt perquè hi havia gent molt preparada allà. Hi havia gent que portava molts anys fent clown, molt de carrer, hi havia molt de hippie. Era un ambient molt xulo, la veritat és que jo per aventura ho recordo amb molta estima, no? I paral·lelament a això també vaig coincidir amb actors que venien de València, de l'Escola d'Art Dramàtic, com la Carmen Martínez Galarza, i la veritat és que per mi va ser un aprenentatge, no? Vull dir, va ser el primer contacte meu professional, a part de Dràcula, i és on em vaig donar compte doncs, que fer riure era dur i tal. I fer això, l'objecció, i a les nits me n'anava a un restaurant a fer transformisme, cabaret. Alguna. Estàvem en una agència de comiats de solter i també fer algun cap de setmana a la nit. No molts, perquè quan anava cansat deia que no, i tal. Però va ser una època econòmicament molt bona per mi, perquè jo no llogava cap habitació, jo vivia a casa dels meus pares. Llavors per mi va anar bé perquè després vaig poder fer classes de cant, vaig fer una mica de calaix, no? Sí, de caixa, una miqueta. ¡Espera un momento, que la única que he tenido hijos aquí soy yo! ¡Coño! Que ahora lo que más me importa es la salud de la niña. Y cuando digo la niña es la pequeña. Y como sé que todos los hospitales de Barcelona ven vitamina N, el hospital al que acuda Catalina, por favor, si hay algún problema, primero salven a la niña y a ella déjenla muerta si conviene. Ja sé que està histèrica. Vaya al camerino a beber. Si aquesta pregunta la fas als anys 80, et sortirien els actors que dirien no, jo soy actor de televisió, o jo soc actor de cinema, o jo soc actor de tal, o tu ets actor de cabaret, o tot això. Totes aquestes separacions, amb això de la globalització, o no sé per què, han canviat molt. Ara, vull dir, tu et pots trobar a un actor presentant un programa i no passa res. Et pots trobar un model, el Cortajarena, està tenint una trajectòria cinematogràfica i fent sèries fantàstica. Jo penso que no s'ha... Vull dir que l'important és, i també suposo que amb totes aquestes coses de les xarxes socials i tota la part multimèdia, ha fet que diguem que es globalitzi tot i que l'important és treballar com a actor. On puguis. A partir d'aquí, a més jo sempre he fet moltes coses i penso que està molt bé. He fet teatre de carrer, fer animacions, he fet comiats de solter, he fet batejos, he fet comunions, tot això. Hi ha altres actors que no ho han fet, i també està molt bé. Vull dir, cada trajectòria és diferent. Però penso que ara, avui per avui, si em fas aquesta pregunta, penso que ser actor de carrer està molt bé, però que no és una branca específica, que la pots fer, però pots fer altres coses, no? Ho pots complementar amb altres coses, vull dir... Ha canviat molt l'oferta i la demanda, penso jo. Sí, és molt important formar-se, cuidar el teu estri, el teu cos, la imatge, les classes de cant... Bé, penso que està molt bé fer una mica de... O sigui, penso que és molt important per un actor treballar. I si pot ser d'actor, jo crec que és molt millor. Està molt bé fer de cambrer, fer de restaurador d'obres d'art si t'agrada, tot això està molt bé. Però si pots treballar del que tu saps que vols tirar endavant, és molt millor perquè estàs matant dos pájaros d'un tiro, no? Diguem. Vull dir que penso que... La part tècnica és molt important, però jo penso que hi ha una part que és més important, que és el treball i l'experiència. I això s'agafa treballant. Això és com aprendre anglès. Tu pots aprendre anglès llegint un llibre, etc. Però si no te'n vas a Anglaterra, als Estats Units o un país anglosaxó, no hi ha res a fer. Fins que no somies amb anglès, no saps anglès. Cierra la por, que parece que va llum. Doncs el mateix. Si tu no somies amb el teatre, amb quedar-te en blanc, que són els somnis típics d'actors, si tot això no et passa, és que et falla alguna cosa, o que hi ha alguna cosa que no quadra. Però que cada un pot fer... Jo no m'agrada donar consells, perquè cada carrera és diferent, cada trajectòria és diferent, i cada persona té unes... Pues això, té els seus motius i tal. Queremos mostrarles lo que está detrás de la pantalla. ¡Ay, por Dios, qué susto me habéis dado! Mira, per exemple, la Rosa Maria Sardà, vull dir, la Rosa Maria Sardà cantava, la Rosa Maria Sardà feia comèdia, feia drama, se n'anava a un programa i el presentava els Goya,
per mi, de les millors que ho Yo feia. esto no lo digo, no lo digo, no lo digo, no lo digo, yo esto no lo digo, no lo digo, no lo digo, yo esto tampoco lo digo, no lo digo. Sí, hombre! No, no lo digo, no lo digo, no lo digo, no lo digo. Després també cada trajectòria és diferent. Hi ha actors, per exemple, no dic millors o pitjors, però hi ha actors que tenien una vis còmica bestial i que sortien a Port Aventura i es complien amb màgia, però després ho han deixat. Vull dir, no arriba al millor. Arriba potser el que té més perseverància, o el que ho té més clar, o el que té... Sí, aquella persona que té l'objectiu, saps? Jo penso, per exemple, a Port Aventura, doncs hi ha gent que ha sortit i ha fet moltes coses que han tingut una projecció més important, que han tingut més projecció que d'altres actors, però aquests altres actors que potser ara no estan treballant com a actors, la matèria prima és tan bona com els que han arribat. Però això depèn de com et moguis, de com si et saps moure amb un representant, si tens això, si tens allò, si tens una mica el factor sort. El factor sort també és molt important, però vull dir que de vegades això, no? Que em truquen i em diuen ja volem fer una entrevista per a Port Aventura, i jo em faig la pregunta, no per tu, però dic, i si jo no hagués arribat a treballar a la tele i tal i qual, me l'haguessin fet aquesta entrevista? Penso que és molt important valorar tota aquesta gent també, penso. La viña está enclavada en Canet de Mar y es el cuartel general de la compañía Els Comedians. Aquí tienen lugar todos los preparativos de los montajes de este grupo. Es su laboratorio, su campo de entrenamiento y también su refugio. El incendio que destruyó buena parte de estas instalaciones en julio de 1990 representó la crisis más importante para los miembros de la compañía en sus 20 años de historia. 2 años después, la viña está totalmente reconstruida. Se han incorporado nuevos pabellones, donde un numeroso grupo de personas trabajan en el laborioso proceso de preparar los montajes cada vez más complejos de esta compañía. Ens cuidava molt, vull dir, perquè bueno, érem 40 actors, crec, dividits en 2 grups per fer el torn matí, l'altra tarda, els caps de setmana, per cobrir-ho tot. I la veritat és que sí, les condicions estaven prou bé. Vull dir, ens cuidava a nivell humà, saps? Vull dir, jo, per exemple, Els Comedians no és el... M'agrada la companyia i tal, però no és el meu... He estat a la Cubana i així. I diguem que el treball dels comedians no és el més atractiu per mi com a actor. Però jo vaig estar molt content, vaig estar molt ben cuidat, vaig estar 3 anys, vaig treballar, i el Joan Font s'esmerava molt en que les condicions fossin bones per a nosaltres, no? Vull dir, jo almenys la meva experiència va ser molt bona, personal i artísticament. Hola, buenas tardes. ¿Las de la televisión también tenemos que hacer cola? ¿Ah, sí? ¿Por qué? Hombre, pero mi cara es mi pasaporte. Bueno, pues me voy. Tengo que hacer cola yo, después de tantos años. Se'ns ha de cuidar, però fins a un cert límit, perquè vull dir, a vegades hi ha vegades que s'exagera, no? Vull dir, els actors a vegades són molt tiquis-miquis i no cal tant, vull dir, vull dir, unes condicions mínimes. Tampoc cal un camarí amb flors, vull dir, a veure si m'entens. Vull dir, anàvem allà a treballar, entén-me. Però sí, ell es va esmerar molt en que estéssim a gust, en que estéssim tranquils, en què quan tinguéssim descans poguéssim estar tranquil·lament descansant en un lloc on hi havia aire condicionat, vull dir que estava de conya. I desconegut, perquè clar, ningú havia treballat en un parc. Llavors, quines són les condicions mínimes? Clar, vam trobar unes bicicletes i anàvem pel vial amb bici i flipàvem, saps? Vull dir, era de conya. Jo me'n recordo que vaig fer un càsting a València per una sèrie, que no em van agafar, i quan vaig tornar vaig parar a la parada de Port Aventura i ja vaig agafar la bici i ja me'n vaig anar fins al... Com se deia, allò de l'entrada a la Mediterrània? Sí, allà, al punt 0. Vull dir, era molt xulo, estava bé. Estaven ben cuidats, sí. Sí, anàvem per àrees, això ho va escollir el Joan Font, crec, de primeres, fèiem improvisacions i tal, i a partir d'aquí veia que hi podia, per exemple, el món de la Xina era com a molt corporal, molt saps, molt tal, molt... I llavors doncs hi havia unes persones que anaven a la Xina. I després jo vaig estar un any, si no me'l recordo, estava a Mèxic, i després també feia un Capitán Cook a l'entrada de la Mediterrània, però això no sé què pertanyia, però bueno, feia això. I el que sí fèiem és després, a la nit,
Per exemple, potser els de Mèxic anàvem a cobrir un passi, perquè al Far West hi havia un incendi. Sí, el de la brigada. El de la brigada i tal, llavors molts del Mèxic, a última hora anàvem a cobrir aquest passi, i després a la nit sopàvem, i després fèiem el passi de 11 a 12, de clausura del dia, amb un passi carrer d'aquests amb capgrossos i tal. Que no havia utilitzat mai un capgros i tela, M'ha dit que passaven molt, el del mexicà passava. El mexicà era brutal. Que us el passava ben. Sí, a més anava amb una pajarita i tu movies el cos així per fer-ho divertit. I el que vaig aprendre també és a desconnectar cara i cos, perquè jo al començament anava dins del capgros i jo anava fent així i després vaig dir, a veure, si això no es veu, doncs vinga, anem a fer només cos. Els companys estaven bé. Cada un tenia les seves maneres de treballar, però després t'adaptaves. Recordes quina va ser el primer show que vas fer? Aquest sí que el recordo. El vaig fer amb la Diana, una actriu ballarina, i la Imma Sobirà. La Imma Sobirà és una estrella. La Imma Sobirà era una actriu que és de Sitges, que és molt amiga meva ara, i ella era una tricicleta. És a dir, el tricicle va crear un grup de noies que feien el mateix que el tricicle, però noies. I es deien les tricicletes. I la Imma Sobirà doncs era boníssima. Quan començàvem els càstings ja ens van agafar, vam estar 2 mesos assajant, o un mes, preparant-nos, improvisant. I la Imma era molt divertida, perquè ella és, doncs era... Me'n recordo que una vegada... Ai, perdona, després te responc. Recordo que feia de nàufraga. I quan feies de nàufrag era dalt d'una muntanya i estaves allí de nàufrag, cridant i tal i que qual. Jo quan ho feia, potser venien 10 persones, 15, 20. I un dia passo per allà i dic, estava jo descansant, i dic, què és això? Hi havia 200 persones, i estava la Imma dalt menjant flors que després es va intoxicar i vam anar al servei mèdic. Vull dir, va crear, de res, va crear una bestialitat. I crec que va ser amb ella que vaig fer el primer show, va ser a Polinèsia. Fèiem una escena d'un marit que s'anava a buscar un peix, i crec que era aquí. Amb una font petiteta. Ai, Déu meu! Et sona aquesta persona d'aquí? I tant. Recordo més jo, a veure, soc obert, soc actor, tot això, però a mi tot el d'ensenyar massa m'acosta una mica. I aquí anàvem, això era com un taparrabos, no sé com es diu en català, i vull dir que quasi bé anàvem amb el cul en l'aire aquí, I els primers dies... No, després ja vaig dir, vinga, va, tirem endavant. Al començament una mica perdut, saps? Anava una mica perdut, perquè, doncs, jo havia fet això, comèdies, teatre de text, no? I llavors, doncs, estava una mica despistat, saps? Però després em vaig adaptar molt bé, vull dir... No tenia molt a veure jo amb el món comedians, saps? No sé, jo sóc més de xerrar, d'improvisar, tal, no sé. Això dels sacs era duríssim també, però mira, fixa't bé, un teatre, o sigui, un parc on hi ha atraccions, tot això super, no? Vull dir, visual, imponent, però aquí la gent mirant, vull dir que captaven. Clar, aquí estic jo, la Carmen... Aquest sí que omplia gent, omplenava gent. Per què? Perquè ja portàvem la casa de la Lupita, que era gran, però de vegades feies carrer i l'única cosa que hi havia eren els nostres cossos. Però aquí sí, perquè era bastant visual i ho fèiem a la plaça principal de Mèxic. Llavors aquí sí que teníem gent amb el carro de Lupita. Sí, sí. Hi havia el Zorro, que sortia d'aquí, obria les portes. Soy el Zorro! I a Mèxic em vaig deixar per illa, perquè com sempre estava tot l'estiu a Mèxic, doncs em vaig deixar per illa. Que guai, quins records. Ah, i una vegada també vaig estar al Salón. Em van agafar al Saló per un dia. A veure... Sí, hi havia l'espectacle del Salón, hi havia com a 2 bandoleros, i un estava de baixa. I llavors em van dir, Josep, podries venir tal i qual? M'ho van dir quasi bé el mateix dia o el dia abans, i llavors, bueno, vaig anar al Salón, vaig mirar el show, el passi d'ells, que ja l'havia vist, però una cosa és d'espectador i l'altra de dir, que ho he de fer demà. I vaig fer-ho, sí, m'ho vaig passar superbé. Perquè, clar, el públic assegut, menjant,
dinant i havent estat allò, comidos, meados i cagados. Llavors, clar, la gent, la percepció és diferent. Estan veient un show i estan veient-te tu. Sí, ja és teatre. Clar, el teatre de carrer, cine, teatre con carne, bravo, i aquí era mitja hora o 3/4 d'espectacle. Som a Penitents, el gran saló d'aquesta vila del Far West, de PortAventura. Amb tots vostès... La fabulosa Lili Label. Bienvenido. Hi havia una cantant americana molt... La Debbie. La Debbie. La Debbie, increïble. La Debbie. My name is Lily Label y soy la dueña de este salón. Llegabas por la mañana, te empezabas a pintar la cara, empezaban las risas en el camerino y tal, y vamos para allá, ¿no? Sí, no, ya, la verdad es que fue una época muy bonita. L'Àngela Suárez, també. L'Àngela Suárez, vas arribar a coincidir amb ella? Sí. Sí, tan maco. Sí. Vam coincidir, però clar, ells feien... Jo no estava al saló, vaig anar un dia. Ells feien el saló i tal, però sí que ens vèiem dinant, o sí, a la cantina que dinàvem tots junts. La il·lusió com miraven, de veure aquell personatge. Aquella dona rossa, aquells vestits lluents, la il·lusió de que realment havien sortit de la seva realitat, havien sortit del moment actual i havies anat, això, no? 300 anys enrere, al llunyà oest. I sí, la gent sortia molt emocionada. Àngel i jo vam estar a Dràcula. I a PortAventura també vam estar junts. Hòstia, el Sergi Albert, què fa aquí també? El Sergi Albert és el rei dels musicals. Sí? Sí, ha tingut una trajectòria brutal, ha fet molts musicals a Madrid, amb una veu bestial. També estava el Dràcula, Mireia, Portes, van passar tothom per allà. El dels comedians, era brutal el que feien els comedians al carrer. Bueno, i això dignificava, i tant, hi havia molts companys meus actors que havien treballat allà amb comedians, i clar, i fas, home, i són actors que estan en sèries, i al final és això, no? El curro i passió és igual a professió. Aquí portàvem uns cocos i fèiem una cançó Cocorocai. Anàvem a l'Edo, la Imma, a l'Hugo i jo. I algun més, també. Sí, el tòtem. Home, és que hi havia... Això pesava una bèstia, El tòtem aquest pesava un ou. Coco loco treballar, coco loco nananai, algo així. Oi, la Lola! La Lola Delis. La Lola és més mona. Mira, Josep Ferrer, qué mono. Es humilde, es llano, es muy agradable, es un chico muy agradable. Johnny Fontana, que feia un invent a l'Elixir. Que fort. Este carromato, aunque ahora no lo parezca porque está parado, alcanza las 40 millas por hora, 50 si la calle hace un poco de batalla. Jo anava per aquí al carrer i el que volia explicar-los a la gent ja d'entrada, no? Escolti, que m'han agafat a PortAventura, Aniré a treballar a PortAventura, jo. Seré actor de PortAventura. I quan vaig arribar allí, clar, allí hi havia gent molt jove, i gent, i uns 3 o 4 que eren més grans, no? Però hi havia gent de totes les edats, hi havia tot un ventall d'edats. I tothom, doncs, amb aquestes ganes i amb aquesta il·lusió. Bueno, Paco, no. Es que hay un pequeño detalle, Paco.
Para que el efecto sea duradero, tienes que comprar la botella entera, puñetero, claro. Feien una cosa de música xina i després al passacarrers últim de 11 a 12 anàvem amb els capgrossos i tal i que qual, i anàvem acompanyant amb músics en directe, era molt xulo, era un passacarrer. Sé que vaig anar a alguna festa de Port Aventura, però clar, com jo, treballava moltes nits, feia allò del substitutori, feia l'objecció, feia això, feia allò, alguna no hi anava, la veritat, però sí que em vaig anar a alguna, Ostres. Després també fèiem alguna festa amb els polinesis, els de veritat, els de Polinèsia, i també fèiem tota una festa així general i era molt xulo, molt xulo. Tenies molta relació amb els treballs, hi havia els paos, paes o així, que eren els que estaven a botigues, els que netejaven, i clar, cada dia ens vèiem, ens saludàvem, i de vegades també et dic la veritat, quan no passava gent ens posàvem a xerrar una mica. Però bueno, què vols que et digui? Escolta'm, són moltes hores. Pueblo y Levenente, pueblo de Troy Gonzalo y yo machacar el muerto. Yo dictador, pues de esto también se lo oye. Jo recordo amb molta il·lusió i una cosa que amb molta innocència i que no érem conscients, amb molta inconsciència també, del que estàvem fent, no? D'aquests inicis, aquesta il·lusió, les ganes de començar a treballar, de l'experiència, que era totalment desconegut per nosaltres, un parc temàtic, i no sabíem ni què era, no teníem cap referència aquí, només teníem la referència del parc de Barcelona i eren parcs d'atraccions, com a parc temàtic no sabíem res, i la il·lusió aquella, les mirades, clar, tot això era il·lusió al final, jo crec que és il·lusió la paraula, exacte. Bueno, va venir el Jordi amb la dona i la dona li va dir, evidentment, Jordi, no pugis al Dragon Khan, no pugis. Ell, com era un home valent, va pujar al Dragon Khan, a primera fila, a més, i quan va baixar al Dragon Khan es va quedar una mica marejat, diguéssim. Durant el recorregut que s'ha fet per la inauguració de Port Aventura ha estat una parada obligada la que s'ha fet al Dragon Khan, l'atracció més emblemàtica de Port Aventura. Jordi Pujol i la resta de la comitiva no s'han volgut perdre pujar-hi i sentir-hi emocions. A primera fila s'han assegut Jordi Pujol i la seva esposa Marta Ferrusola, acompanyats entre d'altres pel ministre de Comerç i Turisme Javier Gómez Navarro. Durant el trajecte del Dragon Khan han anat 8 vegades de cap per avall en els diferents loopings que hi ha i han passat per 6 tirabuixons a una velocitat de 110 km/h. El Dragon Khan són les muntanyes russes més llargues d'Europa, tot i que el trajecte dura poc més d'1 minut. No s'ha marejat ningú, tots han baixat d'una peça i ho han trobat molt emocionant. Aneu, us ho recomano, és molt... Primer impressiona una mica, després ja t'hi habitues, ja s'ha acabat, mira, quina llàstima. Vam estar 15-20 minuts esperant que vingués, perquè teníem que fer la rebuda amb l'emperador, que vingués. Després ja va recuperar, va venir a veure l'acció i em va dir, deus tenir molts diners, tu, eh? I li vaig dir, no tants com tu. I ja està, molt bé, molt simpàtic, com sempre. És una sensació, perquè vas de cap per avall, vas de costat, no ho saps com vas, és una sensació. Però fa 20 anys que no vaig a Port Aventura. Fa 20 anys? O sigui, des de... Més de 20 anys. Bueno. No, quan vaig acabar, vaig anar una vegada, però després ja no he anat més. I m'agradaria anar-hi, Sí? Bueno. Sí, a veure els shows, a veure... Les atraccions no massa, perquè sóc una mica peruc, però... El Dragon Khan vaig pujar 2 cops. Mira, què m'ha semblat? Ser més decidit. Vale. Soc molt decidit, però soc molt decidit per segons què. I per segons algunes altres coses. I si ho tens clar, has de tirar endavant i deixar-te d'inseguretats i de pors. Això sí que és un consell que sempre donaria a la gent, no? Que tiri endavant, que et trobaràs amb pedres, amb roques, amb gent més bona que tu, però això no t'ho has de prendre malament, t'ho has de prendre bé, has d'aprendre d'ells i potser tu tens algunes coses que ells no tenen i les que ells no tinguin intentar
doncs no copiar-les, però sí agafar-les, no? I adaptar-te-les a tu, cada persona és diferent. Però sí una mica, doncs, ser més decidit. He perdut molt de temps, de vegades, amb indecisions, em costa trucar, em costa demanar, saps? Soc una mica... Bueno, m'agrada molt treballar. Les coses m'agrada que vinguin de mi. I llavors, doncs, de vegades, doncs, aquest món és com a tot arreu, de contactes. Si tens un contacte i una persona que coneixes i tens bona relació i li envies whatsapps per coses, també li pots dir, per cert, si hi ha treball, saps on estic. I això a mi em costa molt. Però, vist el que costa, potser sí que ara ho faria. Però potser no, perquè quan ets d'una manera... Vull dir, em puc donar un consell, però sé que no el faria. Saps allò que... Sí. M'agradaria ser més... tenir més perseverància. Però si no en tens, costa molt. Per tant, m'adonaria un consell, però és fals, perquè seguiria fent el mateix. Bueno, però més o menys... Però des de fora sí que ho veig, clar, de dir, ostres, tinc amics que els hi costa molt trucar aquí, trucar allà, i amb això sí que jo sóc molt de dir, no, fes-ho. Però llavors ell em diu, sí, però si tu no ho fas. Dic, bueno, ja, però tu m'estàs demanant consell. Sí. jo t'he dit que ho facis perquè... El cor de la ciutat. Hòstia, el cor de la ciutat. El cor de la ciutat vaig ser un metge, que és potser l'escena més dolenta que he fet mai, però estava molt nerviós. I un metge ha d'estar molt segur. Sí, però és que clar. Suposo que sí, que vas agafant coses, però allò de dir... Hi ha una part que és teva, que és innata, vull dir, que la tens o no la tens. Però a mi el que em va servir a Port Aventura és saber que tens uns horaris, saber que has d'arribar en punt, saber que has de... que a vegades que diuen això, no? Doncs saber que has de cuidar els maquillatges, que has de cuidar els companys, que ell diu una frase i tu n'has de dir una altra, que... És a dir, aquesta rigorositat, no? Que té una mica i aquest compromís, no? D'arribar puntual. Jo, doncs, sóc una mica caòtic, però pel treball sóc molt... M'agrada ser estricte, m'agrada arribar puntual, m'agrada cuidar les coses, i tot això ho he après. I suposo que, clar, a Port Aventura, que he estat 3 anys, alguna cosa d'aquesta sí l'he agafat. Capacitat d'improvisació també, d'enfrontar-te al públic. Després, quan tu has estat a Port Aventura i surts i t'agafen per un espectacle on la gent, com et deia al Salón, on la gent seu i l'objectiu d'aquesta gent és veure't a tu, que no és l'objectiu de Port Aventura, encara que ho pot ser, però no és el primer, que és secundari, quan tu dius, ostres, quin luxe, saps? Però dius, bueno, també he sapigut fer allò, no? Llavors potser sí que te serveix això, no? Et serveix una mica de valorar les coses i de donar-te'n que el teatre de carrer és molt dur, és dur fer-lo, vull dir, no és fàcil. I més el teatre de carrer a Port Aventura, un parc temàtic d'atraccions. Ja està tot dit, vull dir, no? Llavors, sí, suposo que sí. El que passa és que mai me n'adono de què m'ha servit, no m'ha servit. Per exemple, sí que m'ha servit molt els comiats de solter i tot això. Això també m'ha anat molt bé per agafar fons, per agafar base, per valorar les coses, saps? Però sí, per Aventura això, el treball amb equip, m'ha ajudat molt el treball amb equip a Port Aventura, ser conscient de que és important arribar puntual, tot això. ¿Te has hecho algo en la cara? En Madrid. ¿Te lo has hecho en Madrid? Molt bé. Tu estàs estupenda també, eh? Ah, hola! Ven, nene, ven. Per això et dic que a vegades els actors a la televisió, no? Tu surts de totxa i et venen a buscar amb un cotxe, t'agafen la maleta i els dic que no, però no per fer-me el senzill, sinó perquè la meva feina és agafar la meva maleta i tal. Jo sé que la d'elles és aquesta, cuidar la gent, no? Però cada vegades els actors estem massa ben acostumats, val? Sobretot quan treballes a la televisió. I jo m'anotava raro, perquè clar, jo he fet teatre, he fet cabaret, he fet teatre carrer, tot això. I quan arribes a la televisió, doncs et sobreprotegeixen de tal manera que potser no cal tant, vale? Que et cuidin bé, però que et tractin com una persona més, que és el que ets,
saps? No cal aquestes coses. Llavors, què passa? Per què molta gent que treballa a la televisió després els hi costa molt fer altres... La gent que, amb tots els meus respectes, però la gent que ha treballat sempre a la tele i no ha fet teatre i no ha fet tal, igual, els hi costa molt. Hi ha una persona molt coneguda, no et diré el nom, que va fer un musical i va dir, joder, portava tota la vida treballant a la tele. Joder, macho, qué duro es esto, ¿no? De 2 horas al... Fuerte, qué fuerte, qué fuerte, qué fuerte, qué fuerte, qué fuerte, qué fuerte. Muy fuerte, Cari, esto es de traca. I clar, la tele és com a molt còmoda, no? No et dic que no sigui un treball també molt intens, però tots els abans i els després són molt fàcils a la tele, molt fàcils. Tens una persona que et desmaquilla, que tal, dius, però si ja m'ho sé fer jo, saps? Jo sé que també és feina d'ells, perquè és el que els diuen, no? Ara, però vull dir que a mi m'agrada estar cuidat, però no sobreprotegit, perquè em sento fatal, saps? Vull dir, una cosa normal, que et cuidin bé, que tal, però sense passar-se, no? No, a Port Aventura cada un teníem una dinàmica, calentàvem veu junts, a vegades al matí, i tot això, però sortia del grup, no? Després, clar, si una persona, per exemple, hi havia una ballarina que doncs deia, va, calentem una mica el cos, i era fantàstic, vull dir, perquè clar, doncs estiràvem i ens posàvem una mica a punt, no? El que passa és que després cada un té el seu... Jo, per exemple, quan fèiem art dramàtic, hi havia un professor que ens deia que el cos l'havíem de preparar d'aquesta manera, feia uns exercicis i tal i igual, però quan després tu t'enfrontes a l'escena, que t'has de maquillar, que tal, que falten 5 minuts, tot allò ho has de resumir en 1 minut, i per estar tu, en essència, concentrat a el que has de fer, però tot allò de 4 hores després es converteix en 1 minut, perquè clar, no pots estar 4... Arribaries al teatre el dia abans. Pizza. Escolti, aquest d'aquí. No, este dibujo, venga. Tócame a mí ahora. Sí, jo vaig fer cosetes al teatre a Tarragona, als canals de Tarragona, i llavors, quan va acabar Port Aventura, jo vaig estar 3 anys i vaig dir, ja en tinc prou. Vaig dir, però clar, vull seguir treballant com a actor. I llavors estava assegut a casa, que era l'època Cròniques Marcianes, i hi havia els Premis Max. I els Premis Max premiaven a Segada d'Amor, l'espectacle de la Cubana. I crec que es va donar a entendre que era com que acabaven ja la gira. Van estar a Buenos Aires i tal, i llavors van acabar la gira. I crec que buscaven nova gent, buscaven noves cares, perquè suposo que marxava molta gent de la companyia. I tal qual, Vull dir, jo crec que ho vaig buscar amb un llistín de Barcelona, no sé com me vaig enterar, perquè clar, no hi havia Googles, i vaig buscar la Cubana, vaig trucar i dic, hola, mira, soc actor, tal qual, com et dius? Josep Ferrer, tal. Val, doncs vine. Què has fet? Vaig dir, bueno, acabo de sortir del teatre de carrera de Port Aventura, tal, doncs vine. Vaig fer els càstings, que van ser també 2 o 3 setmanes, i llavors van dir, mira, Josep, comencem una sèrie per Telecinco que es diu Me lo dijo Pérez i et volem com a actor secundari, amb personatges petitets i tal. Tenia que fer un prota, però al final no el vaig fer, per sort, perquè començar la Cubana amb un prota, doncs... A veure, allí tots són protes, a la Cubana, però clar, al ser televisió hi havia com un guió molt específic i jo feia personatges petitets. I aquí vaig entrar el 1999, acabat Port Aventura, vaig entrar a la Cubana, Me lo dijo Pérez, que era una sèrie a nivell nacional, era per Telecinco, no sé si havien de ser 8 programes o 10, però no va acabar de quallar, i en van fer 4, i aquí vaig sortir als 4 programes. Rincón junto al paraíso, ves el mar, ves el cielo, y a tus pies la sin par, la linda Barcelona, Barcelona, cosa bona. Bona, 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 bona. No, t'explico. És que clar, la Cubana, quan jo vaig entrar, estava el José Corbacho i el Santi Millán. Havien marxat la Navarratxina, la Montplans, la Mercè Comas, i quan va acabar Me lo dijo Pérez, el Corbacho i el Santi van marxar.
Bé, jo els faré una sessió de la teràpia que tècnicament és coneguda com teràpia de la risa o risoteràpia. Per última vegada inspirem relaxadament i suaument traiem l'aire. Molt bé, fantàstic. Vostès estan molt més relaxats. Ho noto en les seves cares, en les seves mirades. ¿Qué la portan cap a l'hospital? ¿A qué hospital? Pues a un buen hospital. No, a uno privado, tiene que ser Don Jorge. No diga Vaig tonterías. deixar la cubana, vaig anar amb el Jordi González a fer Vitamina N, sí. amb el personatge de la Soledad León, i llavors allí van començar Homo Zapping, i Homo Zapping ho dirigia el José Corbacho. Vale. I llavors ell doncs, va agafar la Yolanda Ramos, Paco León, etc i després, al cap d'un temps, buscaven gent i també vaig entrar en contacte amb el Corbacho, em va fer el càsting i em va agafar per Homo Zapping. Clar, per tant, el Corbacho sí que, a més, el Corbacho és molt generós. Vale. I llavors, si té l'oportunitat de treballar amb algú que ja coneix, ho fa, no? I ara fa poc també he fet una coseta petita amb ell. I per tant, doncs clar, per això està relacionat una mica la cubana amb Homo Zapping. Seguimos en Allá tú conmigo, con Jesús Vázquez y con Jacobo, que es un tío fantástico. ¿Lo habéis visto qué cara de empanado? Es que no se entera de nada, no sabe ni lo que es una caja. I què et va dir? No! No! Això és del Terrat! Jo feia la paròdia Homo Zapping de la Débora Hombre. Sí. I com ella és de Valladolid i utilitza algun la, doncs tot el rato era dile la, i em va enviar un missatge, i vam coincidir després i tal, maquíssim. Hello, ya le sé que me le echáis de menos en la MTV Hot, pero bueno, estoy súper busy, súper ocupada. Os traigo un vídeo que no le tiene desperdicio, que estoy hablando de quién, pues de quién va a ser, mírale, Marta Sánchez. Venga, metérmele ya. Sí, hi ha alguna persona, algú així en concret que potser no li ha acabat de tal, però jo penso que has de ser prou intuïtiu i si treballes al món de la televisió i et parodien és positiu, senyal de que has tingut un pes, no? Perquè si t'imiten, si hasta que no t'imiten no ets ningú, diuen hasta que no t'imiten no eres nadie. I per què sempre quan fem les bromes les fem en castellà, no? No, és igual. Doncs això, quan diuen això, llavors esclar, vull dir, si t'imiten, ostres, jo crec que has de jugar a favor, no? Sí. Has de remar a favor d'aquesta persona que t'està imitant, perquè així la faràs créixer, la paròdia creixerà i la gent dirà, ostres, quin sentit de l'humor tens més bo. Vull dir, amb això saps qui era un crac? No té res a veure amb la paròdia, però l'Artur Mas. Vale. Jo feia de Soledad León, estava a diferents programes i quasi sempre anava als Premis Planeta a cobrir històries d'aquestes, no? I l'Artur Mas m'ha fet una cosa que no me l'ha fet ningú. Jo l'entrevistava i tal i igual, i quan acabava venia i diu, Soledad, ha quedat bé o repetim? I no, era una cosa que no era Ponte, no, jo el pillava, jo què sé, al Godó, al Village, no? A la zona VIP, als Premis Planeta, abans d'entrar al sopar, i sempre em deia, ha quedat bé o vols que repetim? Això et demostra una coneixença del medi boníssim i que sap que és molt important la imatge i no sé, vull dir, queda molt bé, no? Que un polític te faci això. D'aquí breus moments veurem el president Artur Mas baixar pel Xambalà, aquesta baixada de 76 metres de pendent que farà que se li dibuixi un somriure a la cara. President per Catalunya! El millor que pots fer és carregar els pulmons d'aire, tancar els ulls i començar a cridar. Suposo que la sensació de caiguda al buit només la tindrem aquí, no? Espero que sí. El conseller Mascolell deia que li recordava una mica algun gràfic que ha vist últimament. Pot passar molt bé, eh? No em sorprèn. Jo també en veig alguns d'aquests i més o menys és la mateixa sensació. Amunt i avall, amunt i avall. Políticament és una altra cosa, que t'agradi o no. Però el tio era molt intel·ligent i dominava el mitjà. Els mitjans de comunicació, lo bèstia, el tio. Yo voy a ser la protagonista de una lectura, ¿vale? Pero a ti te cuesta mucho dar exclusivas. Estoy resfriada, me cuesta mucho, pero si me las pagan bien, bien. Lo que pasa es que yo todavía no he hablado con Terelu ni con Alejandra. Pero cuando hable con Alejandra, porque Alejandra también tiene mucho que ver con todo esto. Y Emma García también. Que llevo muchos días intentando limar asperezas, muchos, desde la fiesta de Belén. Y yo voy a seguir limando asperezas.
Ah, sí que es verdad que no sabéis inglés, eso creía que estaba en el otro canal. Entonces, deciros... ¿Dónde está Pablo, por cierto? ¿Pablo? ¿No está Pablo? Ah, no, Pablo también está en el otro canal. ¿Pablo Iglesias? No, Pablo no, Pablo... Motorbike. És el més xulo, quan fas una paròdia, perquè quan li dones el teu tic, i llavors la gent veu el personatge, però espera el teu, perquè té una altra cosa que l'altre no té, no? És xulo, això és per mi és més interessant la paròdia que la imitació. ¿Cuál es mi cámara, por favor? Mi cámara. Más cerca, più lenta, più vicino, più vicino. Allora, más cerca, ok, aquí, qui. Una brillantador, un acondicionador, un vibrador, un interruptor, un marinador. Tú no eres nadie, tú no eres un conda, tú eres un condamor, es un pecador, un fristo de la pradera. Les voy a contar un cuento de un cóndor italiano. Biólogar, no puedo. Biólogar. Me estoy volviendo loca. Ens hem passat bé recordant. Hem fet un remember dels 90. Es que me han dicho que me deformarían la voz y me pondrían una silueta en una sala contigua. Me ponen aquí en tercera fila, que parezco una actriz... Un petó fort, visca Salou, visca Tarragona. Un petó i visca Port Aventura. Rincón junto al paraíso. Ves el mar, ves el cielo y a tus pies la sin par. La linda Barcelona, Barcelona cosa bona.